La leyenda de les maladetes. Lleve una vegada per les muntanyes de Benàs un pastoret molt pobre, que llevava la roba plena de tarnes. El pastoret no tenia ni un mueso de pan a posar-se a la boca, tampoc tenia cap de manta a tapar-se. Se va trobar a 3 pastors i les va demanar si li podien deixar un rinconet de la cabana a dormir a l'abrigo el foc. Els pastors li van respondre que no tenien pati, que marxasse, perquè feia mala olor i anava cargau de piolls. El pastoret se va posar a caminar entre les huelles molt apenau. Tindria que dormir al raso i feia molt fred. El pastoret va sentir que el gritaven i era un altre pastor jove que li va dir que li deixaria un trosset de manta i un rinconet a dintre de la cabana. Després de calentar-se els dos, van menjar un plat de sopes que fumiaven i un tros de queso d'annueses. Després se van posar a dormir. El xicorrón va dormir tota la nit com a un soc i va somiar amb coses molt majes. A l'altre el maitino, quan van salre de la cabaneta, no hi havia ningú per allí. No se sentia ni un solo moixón, ni tampoc se sentia a les huelles balar. Els 2 pastores van donar una gambada pel rocle de la cabana i solo se van trobar pedres i pedres i pedres. Tots els pastors, les huelles i els cans, se ven tornau en pedres. El seva maldeciu el pastoret al que no li ben queriu deixar la cabana. Les pedres de les maladetes o muntanyes maldites són pastors, huelles i cans. Cuento contau per la xuminera en talto s'ha escapau.